Και όλα δεν είναι. Ο Μινίση, ο Ανακάβη, ο Φρέντος Νιάμπη, το Μεσαράς. Ο Νίκλος δεν φέρνει τους ρε. Σι. Δύο. Εν Γιουέλ Γκουστάψον, τέτο τζάιν και μη λόγνα τα Σουέσια, αν το σιόν πάρα. Ο σιόν ομάδας, αν πανά, ο ανέτ είναι πατή, στο κόνσο ίδιο όλο πάρα. Un día que no podia dormir, va mirar per la finestra i va veure un gos que corria cap a l'estel. Decideix buscar-lo i per això cada matinada, amb molt de compte... Realment, avui no té ganes d'anar a l'escola. S'estimaria més tornar-se a ficar al llit i dormir, però així està descansat a la nit. No pot tornar a deixar plantada l'aventura que se li acaba de decudir. Tot i així, fica els peus a les botes de goma i baixar les escales amb 4 salts. Ha decidit que aconseguirà superar-les amb 3 salts amb un sol peu abans de fer els 12 anys. Quan ja cap al costat de l'església, comença a córrer per no fer tard. A la senyoreta Nedestrom no li agrada que no s'arribi a l'escola alhora. En aquests casos, et fas perdre davant de tota la classe i explicar per què has d'arribar tard. I, esclar, corres el perill que no t'ho pregunti durant l'esbarjo perquè la teva mare no t'ha despertat a temps. Fa deixella pel cementiri i corre els passadissos blancs, mentre comprova, sense aturar-se, si hi ha algú dels mobles. Com de costum, salta per sobre de la pedra negra on posa. Tomba de la família del llaurador ni el seu llibre. Però avui ja hi ha sota la neu i es clava una bona colada. Els fantasmes existeixen, encara que ell no ho cregui. Potser a mi el seu llibre no li agrada que salti sobre la seva tomba. Travessa corrents al pati de l'escola i puja a l'escala mentre sona la campana que anuncia la primera classe. I ell s'imagina que és el capità del Celestí que crida la tripulació. El dia 8 de 1956 se'l farà de Bristol cap al volta de Biscaia amb un carregament de cavalls vius i teles d'una fàbrica d'extrem de Manchester. Exactament com ja ha explicat el seu pare, cap al golf de Biscaia amb cavalls i teles. Quan torna de l'escola, en Joel entra en una papereria i compra un quadernet dels que costen 2 corones. Té 19 corones estalviades en una capsa de llautó que guarda sota el llit. Quadern de bitàcula. Sap que és així com es diu. A tots els vaixells del món hi ha un quadern de bitàcula. Allà és on el capità apunta cada dia els vents que bufen, la posició del vaixell i si ha passat res d'especial. Si un vaixell corre per ell d'enfonsar-se, sempre s'ha de salvar, a qualsevol preu, el quadern de bitàcula. És la Bíblia del vaixell, li diu en Samuel. Explica tota la història del vaixell. Mentre espera que es cogui l'aigua de les patates, s'asseu davant de la taula de la cuina amb el quadern i el llapis. La recerca del cos que corria cap a un estel, escriu a la tapa del quadern. Un cop fet això, subratlla les inicials de cada paraula. L-R-D-G-U-C-C-A-U-E. Evidentment, és el nom d'una societat secreta, pensa. Una societat secreta amb un nom que ningú no podrà descobrir. A la primera pàgina escriu el següent. La recerca del gos que corria cap a un estel va començar el dia 8 de març de 1956. Bon temps, cel destapat, 4 graus sobre 0, va refrescar cap al vespre. Llegeix el que acaba d'escriure i té la sensació que ha començat l'aventura. La porta dins. Quan un porta l'aventura dins, només compta el que hi ha davant, pensa, com el vaixell Celestí. El mascaró de proa mira sempre cap endavant, mai cap enrere. De sobte, se li fot una idea. Evidentment, amagarà el quadern de bitàcula a la vitrina del Celestí. Si així que el vaixell amb cura, podrà amagar el quadern a sota de forma que no es vegi. No hi podrà haver un lloc millor per a un quadern de bitàcula. La tarda passa amb una lentitud insuportable. En Joel s'estira al llit i intenta llegir un llibre, però no aconsegueix concentrar-se. Amb una agulla en llana, tracta de sergir un mitjó que té un forat. Generalment no li costa gaire, però avui el fil de la llana se li enreda i ha de desfer el que ha fet. Llavors va a l'habitació d'en Samuel i s'asseu amb ell a escoltar la ràdio. Un home amb veu afaltada fa un llarg discurs sobre la importància que les vaques tinguin prou espai a l'estable. Mira d'amagat el seu pare, que seu a la butaca amb els ulls tancats. De veritat, que escoltes això, pensa,
Ell mai no li han interessat les vaques. De sobte, sent com si hagués sentit els pensaments d'en Joel, perquè li diu: avui t'has descuidat de comprar llet a la botiga de les Benson. Recorda-te'n demà. Si vol que no descobreixin la seva aventura i la societat secreta, és important que no oblidi res. Tot ha de ser exactament igual que sempre. Demà ja hi pensaré, diu. Demà compraré la llet sense falta. Ja està, diu el seu pare. Va, fica't al llit. Fa el que li demana en Vespera. Després de les notícies del vespre, sent com el semà afegar-les. A través de l'escletxa de la porta, veu que apaga el llum. El llit puja unes quantes vegades. Després, tot és silenci.